Dit això, ara sí. Xavier Navarro, molt bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. Encantats de tenir-te aquí de nou. Vam venir fins a casa vostra, ara ens veniu a visitar vosaltres. En tot cas, és moment avui per aprofundir una mica més amb la vostra empresa, Enier, una empresa que, com dèiem, sou pioners, esteu al capdamunt de les empreses que es dediquen tant a l'accessibilitat com a l'elevació. En tot cas, jo crec que és bon moment ara per fer una mica de recordatori, per posar-nos una mica en context. Enier, com neix, com evoluciona i, en tot cas, com es defineix ara, avui dia? Molt bé. Jo fent una mica de recordatori del que vam comentar, Enier va ser una empresa que es va fundar l'any 1951, que durant tot aquest temps de vida, que ara en té 65 anys, ha anat recorreguent diferents sectors, diferents activitats, ha anat adaptant el seu producte a el que la societat requeria en cada moment, però també és cert que eren uns moments en què canviar d'un producte a l'altre no era massa difícil. Ara estem en un context, en un mercat, que la competitivitat és molt important, la competència és alta, i això obliga que les empreses tinguin una estratègia d'especialització, centrar-se en un sector, convertir-se en veritables experts i realment dominar aquell producte. I això és el que permet que una empresa sigui competitiva en el mercat, i això és precisament el que hem fet des de ja fa bastants anys, centrar-nos en el món de l'elevació i de l'accessibilitat. Tinc que dir també que un avantatge que té el mercat actual, a diferència del que tenia abans, és que sortir a fora és més senzill. Les comunicacions, els idiomes, la supressió de les barreres arancelàries permeten ampliar el mercat geogràfic i, per tant, aquest seria un altre eix de la nostra estratègia, que la tindríem que sumar també al de la innovació constant i millora dels nostres productes. En tot cas, ens deies, Xavier, que us heu especialitzat en aquest sector de l'accessibilitat i de l'elevació. Estem veient imatges ara mateix de les vostres instal·lacions, esteu situats a Sarrià de Ter, per qui us vulgui visitar, però per què sou líders? Quin és el secret del vostre èxit i per què? Què us caracteritza? Bé, jo te deia també a l'anterior entrevista que ens havíem sabut posar històricament en un sector que la societat requeria en aquell moment. I ara dèiem que estem al sector de l'accessibilitat i de l'elevació. Evidentment, jo crec que tots som conscients que hi ha una sensibilització social de que les persones amb mobilitat reduïda tenen que poder-se moure lliurement i superar les barreres arquitectòniques que es poden trobar, no tan sols a la via urbana, sinó també a les pròpies cases. Per tant, nosaltres creiem que estem en un sector que estem donant un servei a la societat. Aquest seria el primer punt. L'altre aspecte fonamental és que som fabricants. Som fabricants, som instal·ladors i som conservadors. Per tant, fem tot el procés, el disseny, i per tant adaptem tots els productes a el que requereix cada client. Aquest jo crec que és un dels factors importants que nosaltres tenim. Hem vist ara fa un moment diferents tipus de productes que fabriqueu i comercialitzeu. Quines gammes teniu o quins productes diferents podem trobar a Enier? Bé, intentaré explicar-ho de la manera més gràfica possible. Nosaltres distingim entre els productes d'elevació vertical, que serien els que es desplacen verticalment, i aquests són els que fabriquem nosaltres íntegrament. Un ascensor, per exemple. I els fabriquem, exactament. Un ascensor, una cabina, una mitja cabina de petit recorregut, un muntacargues, etc. Perquè nosaltres toquem el sector industrial i el sector domèstic, per dir-ho així, tot i que el nostre negoci principal el tenim centrat en el mercat domèstic. Aquest seria el producte estrella nostre i el que fabriquem pròpiament dit. No obstant, l'accessibilitat es complementa amb els productes verticals inclinats, que són els que es desplacen seguint la inclinació de l'escala. Aquests productes tenim una representació de les principals empreses europees i som exclusius en el país, i serien les cadires pujaescales i les plataformes pujaescales. I tothom pot instal·lar aparells com aquest o necessitem certes particularitats a casa nostra? Bé, per ser instal·lador i per ser conservador tens que estar homologat per indústria. Diguem-ne que el camp que ens trobem d'un temps cap aquí ha tingut una regulació molt important. Sí, això és cert. Heu patit una mica aquest temps, eh? Bé, jo crec que hem patit una mica tots. És a dir, els fabricants ens han anat incrementant tots els requeriments, bàsicament orientats amb un tema de seguretat,
actualment una màquina ben fabricada, ben dissenyada, ben instal·lada i ben conservada, jo diria que el risc d'accident és nul. Però sí que és veritat que ha fet falta unes adaptacions i uns requeriments que s'han anat incorporant. Però sí que m'agradaria destacar, ja que me fas la pregunta del tema legal, que també hi ha requeriments per als titulars de la instal·lació. I aquí potser, ja que estem a la televisió, aprofito per explicar-ho. Els titulars tenen bàsicament 3 obligacions fonamentals que tenen que complir si tenen una màquina d'aquestes característiques. Una màquina d'elevació de persones amb un recorregut superior als 2,2 metres. Té l'obligació de registrar aquella màquina a indústria. Indústria vol saber quina màquina està instal·lada, qui l'ha fabricat, qui l'està mantenint, etc. Per tant, hi ha una obligació de registre, hi ha una obligació de tenir un contracte amb una empresa conservadora amb uns mínims manteniments a l'any i hi ha l'obligació de fer una inspecció periòdica que en el sector domèstic és cada 6 anys. I cada 6 anys toca actualitzar nous requeriments que han sortit. És un manteniment, evidentment, el que s'ha de fer de tots aquests aparells. Sí, com es fa amb els cotxes o com es fa amb altres màquines d'aquest estil. Si ens veuen a casa, tinguem persones, per exemple, amb mobilitat reduïda o no, sempre es bo tenir serveis d'aquest tipus perquè faciliten la vida. De fet, la vostra feina és això, posar les coses més fàcils. Tothom pot tenir un aparell com aquest a casa seva? O cal un gran espai, o us sabeu adaptar, A veure, jo recomano que les persones que tinguin que afrontar una inversió d'aquestes característiques, que pot ser més gran o més petita, es deixi aconsellar. Perquè des del meu punt de vista hi ha 4 factors que influeixen en la correcta elecció de l'equip que et donarà el servei que tu vols. És a dir, necessitem saber quina condició tenen les persones que viuen allà. Pot ser que tinguin algun tipus de mobilitat reduïda o senzillament pot ser que només ho vulguin per incrementar la seva qualitat de vida, que cada cop ens trobem més en gent que ens demana els nostres equips sense tenir cap problema de mobilitat. 2, saber què és el que ell desitja, què li agradaria, el tema del gust sempre és important, però sobretot després entrem en 2 factors més, que és quina arquitectura té la casa per veure què hi podem adaptar en allà i finalment el pressupost que està disposat. Aquí anem, perquè suposo que a casa, si ens veuen, deuen dir val, perfecte, però tot val cèntims. De quants diners estem parlant per fer una reforma d'aquest tipus? Bueno, la pregunta que me fas és difícil. Suposo que us la deu fer molta gent, no? És complexa i fins i tot perillosa, no? Perquè donar un preu... Jo no sé si te comentava que tots els productes que fabriquem són fets a mida, adaptem el producte al que el client necessita, per tant, lògicament, el pressupost també és a mida. No obstant, intento fer un cert esforç per donar unes referències, però són referències perquè cada cas es té que estudiar. Una cadira pujaescales. Un dels 2 productes que més venem són les cadires pujaescales i els ascensors domèstics. Una cadira pujaescales pot anar des de 2.500 euros a 20.000. És a dir, si nosaltres ens trobem en una casa que té una escala d'un sol tram recte, i un sol tram vol dir sense replans, que són 16-18 escalons, en aquest cas ens cabria una cadira per un valor d'uns 2.500 euros, per tant és una inversió molt raonable. No obstant, aquest tipus de casa és més pròpia d'Anglaterra que no d'aquí. Aquí ens agrada fer replans per poder descansar quan puges, fer escales amb curves, amb giros, i llavors el preu de la cadira es va disparant. Ja no te dic si tenim que posar una cadira que pugi 2 plantes, que no en pugi una, sinó que en pugi 2. En tot cas... Per tant, arriba un punt en què surt més a compte, si tenim l'espai, d'instal·lar un ascensor que no una cadira, perquè un ascensor que ja es disposés de la caixa d'obra, com a màxim són 10.000 euros. Nosaltres també podem fer una estructura autoportant o fins i tot la podem posar a fora de la vivenda amb una estructura, si convé, panoràmica. Evidentment, els preus es van disparant. Però podríem dir,
les cadires a partir de 2.500, els elevadors a partir de 10.000. En tot cas, que es dirigeixin a Nier, com dèieu, esteu a Sarrià de Ter, que facin una ullada, vosaltres els feu el pressupost, estudieu una mica la situació i parlen sentir la gent, que sí? Evidentment, això és el que cal fer i nosaltres la nostra obligació és posar el diferent ventall de possibilitats sobre la taula perquè el client pugui triar. Doncs, Xavier, moltíssimes gràcies, de veritat, per haver-nos visitat avui aquí, gràcies.